Vostè deu haver votat a Raül Romeva. Sí, sí. L'ha votat. Vaig votar, vaig fer més que votar, vaig votar, li vaig enganxar cartells amb la seva cara i vaig fer d'apoderat de la seva candidatura. Vostè ha enganxat cartells amb la cara de Raül Romeva? Uns quants. I ha fet d'apoderat. I ha fet d'apoderat per ell i ha defensat públicament el seu, no només la seva candidatura, sinó el seu paper en el Parlament Europeu. Sí, sí, per descomptat. I també Lluís Llach també ha tingut tractes. Doncs més desquillada, però és cert que, com a anècdota curiosa, Lluís Llach va venir a cantar al 30 aniversari de la Festa Major de l'Associació Veïnal de l'Esquerra de l'Eixample, a la qual pertanyo. Va fer un concert magnífic al carrer Enric Granados amb en Feliu Ventura. I clar, com era un acte de Festa Major, doncs ja sabeu com funcionen aquestes coses, la gent de l'Associació de Veïns van muntar i desmuntar l'escenari. És a dir que, curiosament, em trobo en un debat electoral amb gent que no només aprecio i respecto molt, sinó que d'alguna manera he treballat per ells. Si vostè, a un li ha penjat cartells i l'altre li ha muntat la tarima, sí, perquè cantés.